mossa pels camins treballaré, no pas com aquella mossa. Molt bé. Soc l'il·lustre Capablanca, de la serra de l'Obac. Res no tinc, res em manca. Visca la cova del drac, visca! Sóc el cap d'aquesta banda d'insínies galifardeus. Aquí els teniu tots fent tanda per llançar-se els vostres peus. Tremoleu, bocs, botiflers, fiscalia i gent de la banca, que venen els bandolers i al seu davant en Capablanca. Atenceu-vos, bandolers, si voleu ser de la colla, que ens fan falta bons guerrers per tirar pilota a l'olla. Vinga amunt. Vinga amunt, bandolers, que en som de colla aquest any. Ai, quina gràcia, que no ho pots, bandoler, o què? No pots, bandoler. Serra Llonga, Déu vos guard. I sou vos, que no us conec. Soc vídua i disortada, amb més nets que una conilla. Ballaré per la mainada, si em voleu a la quadrilla. Sí, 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 sí. Doncs cap allà. A mi em diuen Rocamora. A mi em diuen Rocamora. Li faig prendre la pastilla. Però anirà tota l'hora si em voleu a la quadrilla. Sí. Doncs digueu el que sabeu. Hi ha gent que ens vol enganyar. Diu que si vols ser educat t'has de passar el castellà per parlar mal del costat. Mira, noi, deixa'ls cantar. S'han venut l'enteniment. Si no els parles català, com l'aniran aprenent? Crec que havia... que tens raó. Crec, àvia, que tens raó. Si no volem que se'ns mori, cal defensar amb passió la llengua del territori. Sí! Hem de dir-ho clar i concís, que la llengua no és cap broma. Si volem salvar el país, no canviem d'idioma. Sí! Esclar, esclar que hem d'estimar la llengua de Calderón. Però no és nostre parlar ni nostra visió del món. I vull deixar-ho ben clar. T'ho dic per experiència. Per salvar el català ens caldrà la independència. Benvinguts a la quadrilla. Serra Llonga, de vos guard i a vos Joana no tant. I sou vos, que no us conec. Jo sóc la Tomaseta, una noia ben senzilla, i no em faré gaire l'estreta si em voleu a la quadrilla. Doncs digueu el que sabeu. Benvolgut Josep González Cambray. Ja t'han fotut al carrer i no t'hauries pensat mai. Deixes la conselleria com un trist camp d'esbarzers, i per fi ha arribat el dia de fer fora els putiners. Fora! Per obrir el curs a l'escola, montes una bajanada i com que tot et trontolla, et grinyola, et montes una gran patacada. Per mantenir la immersió, deies que feies un pacte, però tot feia pudor de podrit i putrefacte. Mestres, sigueu capitostos de nostra escola inclusiva.
i si voleu pressupostos, jugueu a la primitiva. Sí, home. Una manera de fer sempre altiva i arrogant. En Cambrai, l'exconseller és un paio repugnant. Segur que amb l'Anna Simó, la nova consellera, que és la nova consellera, la cosa anirà millor. No pot ser pitjor del que era. Serrallonga, Déu vos guard. Qui sou vos, que no us conec? Aquí tens en Trucafort, un expert en la guerrilla. Lluitaré fins a la mort, si em voleu a la quadrilla. Doncs digueu el que sabeu. Es veu que la intel·ligència ara és artificial. No cal ser una eminència per fer tesi doctoral. Agafes el ChatGPT, li dius el tema que vols. T'esperes, el deixes fer i els escrits et surten sols. Tot i que per fer corrandes aquest xat no serveix gaire. La caga per totes bandes. És millor el cornamusaire. Per fer els treballs de l'escola, aquest xat ens fa un favor. T'ho copies i si cola, tens matrícula d'honor. Tu també amb aquesta història? Tu també amb aquesta història? Et fotré dos clatellots si no em dius i de memòria qui van ser tots els Reis Gots. Si vols t'ho dic. Vinga, comencem. Atenaric, Alaric, Ataús, Sigeric... Para, que ens faràs quedar malament a tots. Vale, ja paro. Sóc un robot molt potent, duc el seny a la motxilla. Sóc molt intel·ligent, molt més que en Salvador Illa. Sóc molt intel·ligent i vull entrar a la quadrilla. Doncs, digueu el que teniu programat. Soc fill de la intel·ligència, d'una d'artificial, i us faré la competència perquè tot ho feu fatal. Faig el que em dóna la gana, sempre us puc enredar, i enamoro a la Joana perquè es creu que sóc humà.